Avui estem aquí com a acció-reacció a la suspensió del decret 17/2019 que va haver-hi fa poc, perquè arrel d'aquesta suspensió que afectaria a més de 3.000 famílies, sense comptar les de Barcelona, són dates de la Generalitat, que no podran renovar els seus lloguers o regularitzar les seves situacions d'ocupació. Estem aquí precisament perquè Solvia és un cas molt paradigmàtic, està gestionant molts tassocimis, actua com un fons voltor més, i tenim un munt de famílies de les nostres assemblees que tenen ja contractes de lloguer sobre la taula i ens estan dient que com ja no hi ha el decret, doncs no hi ha renovació. I avui estem exigint la renovació dels contractes que tenim ja pràcticament signats, que se segueixi aplicant el decret 17/2019 encara que no estigui vigent, apel·lem a la desobediència per poder evitar desnonaments i bàsicament és l'objectiu de l'acció d'avui i de demanar un recuperador de zona perquè no tenim amb qui contactar per parlar amb ells. O sigui, Solvia porta més d'un any marejant la perdiu, marejant les famílies, tràmits online, no hi ha on anar físicament a negociar això i volem que ens posin un recuperador a les parts catalanes per poder tractar directament amb ella i solucionar els casos. No, no hi ha voluntat. De fet, el que està passant no només en Solvia, sinó està passant també en Cerberus i tots els fons i bancs. En el moment que es va suspendre el decret, aquell mateix dia van començar a arribar-nos ja notificacions a les parts i a les famílies en plan «Ei, tot el que hem parlat aquest últim any, oblideu-vos, ja no tenim cap obligació a fer-ho, no usem les renovacions». I això és la voluntat que estan tenint. De fet, tenim una companya a la meva assemblea que ahir mateix li van dir «Mira, no em truquis més per preguntar-me per lloguer social i ja la pròxima notificació que tindrà el nostre serà el desnonament». I estarà amb aquest plan. Confiança en les legislatures i parlaments i a més, òbviament no en tenim, però sí que estem fent des del moment que es va suspendre el decret i que ja estem en negociacions, hem fet la manera del 6F i anuncio ja que aquest proper dissabte, el dia 20, en farem un altre, sí que estem ja forçant que el nou Parlament, òbviament, es comprometi a aquest decret suspès, tregui una nova llei de caràcter urgent per poder pal·liar els efectes de la suspensió del decret. Confiança, la justa, però sí que feina i compromisos polítics tenim. Tenim una àmplia majoria pendent que s'ha compromès a fer-ho i creiem que sortirà i volem una llei nova i la volem ja.